Avui seguim en el que ja és la nova edició del Punt de Llibres, on col·laboren els alumnes de l'Institut de Son Cervera. Enguany, el guanyador ha estat en Xavier Caldentell. Han fet, ho contaràs tu ara, el que ha fet, ha guanyat el Punt de Llibres, els premis, l'edició d'aquest Punt de Llibre a les biblioteques de Cala Milló i de Son Cervera. Per tant, tothom que vengui a cercar un llibre, Xavier, quan esteu al Punt de Llibre. Enhorabona. Me'l van dir a l'institut que havien de fer tres i havia de ser d'en Cervantes o d'algo relacionat amb el Quijote i coses així, i vaig triar molt dins perquè era... me va agradar molt. Va ser una gran idea que vaig tenir. Enguany hem encetat, també en col·laboració amb l'institut, hem volgut fer un concurs literari i han fet el microrelats. Han participat els alumnes grans, des de primer a quart d'ESO i batxiller, i l'institut n'ha triat uns i l'Ajuntament n'ha triat uns altres. Nosaltres hem triat en Maria Gràcia Marimón, de segon D, i ella vol llegir el microrelat que ha guanyat i l'autora que ella va triar. ¿Y si Sancho no hubiese creído las falsas promesas que le hizo su señor? ¿Y si Valentino no hubiese enamorado a Romeo y Julieta? ¿Y si Alfonso Quijano no hubiese leído novelas de caballerías? ¿Y si Ofelia no se hubiese ahogado en el río? ¿Y si Dulcinea del Toboso no hubiese sido una imaginación de Don Quijote? ¿Y si el príncipe Hamlet no hubiese matado por equivocación a Polonio? ¿Y si Miguel de Cervantes no hubiese escrito Don Quijote de la Mancha? ¿Y si William Shakespeare no hubiese escrito Romeo y Julieta ni Hamlet? ¿Qué pasaría si...? Ens van demanar a l'institut que féssim un microrelat sobre la mort d'en Shakespeare i en Cervantes. I van tenir que fer sobre aquest tema. I de què va, Esteu? El meu va sobre algun dels personatges de cada autor i què passaria si no haguéssim fet aquests personatges. Entre d'altres actes que duim a termini avui, emmarcats en les activitats de Sant Jordi i Son Cervera, volem aprofitar aquest dia per presentar també el que seran les segones jornades d'estudi locals, que sota el títol d'Origen i Tradició pretenen recopilar comunicacions i estudis relacionats amb la cultura, la història, l'antropologia i el patrimoni locals. Per tant, tot un orgull de poble que ja va començar, com sabeu, l'any passat. Un orgull perquè s'hi aplegaran autors, investigadors, cerverins que es posaran els seus estudis i treballs sobre tots aquests aspectes que es caracteritzen com a poble i que ens permeten saber d'on venim i es permeten conèixer la riquesa històrica, patrimonial i cultural del nostre poble. Ara la regidora, la Maria Arenas, vos explicarà quins dies i com començarem a fer aquestes bases perquè la gent pugui participar, i des d'aquí animam a tots a que així sigui. Hola, què tal? Bona tarda. Bé, aquí teniu els fulletons que ara podreu agafar. Bé, són les segones jornades d'estudis locals que editam. L'Ajuntament fa un parell d'anys en va fer unes, que en teoria haguessin estat les primeres si s'haguessin editat, però ni se van engordar els treballs que se van presentar ni se van editar. Per tant, per la gent que va als arxius i per no engordar-los, vàrem editar les primeres i aquestes seran les segones. D'acord? Bé, les segones... avui convocam les segones jornades per la gent que ja tingui clar o que li han donat un any de marge, per aquells que tots aquells que se vulguin animar a fer-les. Les farem dia 28 i 29 d'abril del 2017. Aquell mateix dia després se convocaran les terceres jornades d'estudis locals, perquè la nostra idea és que un any hi hagi una edició de llibres, s'ha de ser convocatori i un altre any una altra edició. I nosaltres, el que ha dit la Natàlia, és que convidam a tothom que hi vulgui participar, que investigui o que ja vagi en el nostre arxiu, que hi ha molta documentació sobre Son Cervera, i que sobretot aprofitin a la gent major que viu a Son Cervera, perquè si no anem a demanar-li aquesta informació, tota aquesta informació se perd. Per tant, des d'aquí, des de l'Ajuntament, animar que la gent vengui i col·labori. L'any passat
ja varen fer l'edició, en varen tenir moltes i confiem que aquesta vegada en tinguem més. I moltes gràcies a tots, si voleu agafar per fulletons, pues aquí teniu la informació. I que se tornin com a cap aquesta jornada d'estudis locals, he participat a totes dues, tant com fent dues ponències i participant a tots aquests actes, a tots aquests dies. Crec que tots et servirem a fer moltíssimes de preguntes, crec que hi ha moltes preguntes per contestar i crec que són servera, com han demostrat aquestes dues convocatòries, hi ha molt de talent i molta de gent, amb molta inquietud per contestar aquestes preguntes que mos feim, que encara estan a l'aire, crec que n'hi ha moltíssimes més, no? I això enriqueix com hem de Maria i Natàlia, és el nostre poble, el nostre font de riquesa, per conèixer un poc més de on venim i per saber cap. Ja pot anar, no? Crec que aquests dies són dies excepcionals, on pot xerrar moltíssima gent, de moltíssim de temes que surten, que n'hi ha moltíssim, i espero que la gent s'animi. Espero tornar a ser-hi en qualque tema, en tenc un parell per dins el xap, amb molta feina, a més de tota la feina, ens han de treure molt de temps, i és d'agrair que la gent se presenti amb tanta deponència i tanta qualitat. Així que allà mos veurem i ho esperam a tots. Bé, nosaltres ara per Sant Jordi és tradició regalar un llibre, per tant, vos regalarem l'edició de les jornades que se va editar. També és bé en representació de l'editorial. Moltes gràcies i que hagi sort perquè he vist que aneu per bastant pobles. Per tant, feliç diada, vale? Moltes gràcies. Bé, doncs començaré jo l'acte d'avui de la presentació d'aquest llibre que teniu aquí, que et sents primer, El rei pragmàtic, que l'han realitzat dos historiadors, en Jordi Maiz, aquí present, i en Lluís Tudela. Bé, a banda de tot, també m'agradaria donar les gràcies a l'Ajuntament de Son Cervera per haver-nos convidat a presentar aquest llibre i fer-ho un dia tan especial com és el dia de Sant Jordi. Bueno, el llibre és un llibre, nosaltres pensem que és un llibre fàcil de llegir, que és un llibre senzill, són 100 paginetes, més o menys, i bueno, en format de butxaca, i nosaltres el que hem fet és dividir la vida i l'obra de Sants Primer en diversos eixos temàtics per intentar esbrinar quins són les conclusions de cada un d'aquests eixos. No? Fem un primer capítol sobre la seva família, tal com ha comentat abans na Catalina, sobre l'herència rebuda, avui que se'n parla tant d'herències rebudes, negatives i positives, i bueno, en xerrant també de que de ben jove ell té una vida força complicada, val? Força complicada en el sentit de que al voltant de la seva vida passen coses d'aquestes que avui en dia serien de sèries de televisió, com Juego de Tronos i coses d'aquest tipus. És a dir, ell de petit és retingut, el capturen, la seva família, acaba marxant a França és educat, després torna a Mallorca, en teoria ell no és el primer fill de Jaume II, sinó que és el segon fill, el primer fill renuncia a la corona i ingressa a l'ordre dels franciscans, és a dir, tot una història que jo crec que és interessant seguir-la, que de vegades, per exemple, en els llibres d'història s'analitza la seva època des d'una forma molt política o molt econòmica, etc., però de vegades perdem l'eix fonamental, no?, de qui era, què va passar en la seva vida, com se va formar, i quines són les conseqüències que fan que aquest senyor arribi a ser rei de Mallorca.